potser no cal dir, però en tot cas, benvinguts i benvingudes aquí a la sala d'actes dels Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat de Tarragona. Salutacions a la senyora Isle, benvingut a casa vostra també. Presidenta d'Òmnium Cultural, companys d'Òmnium Cultural, assistents, amics i amigues, és un honor, com sempre, acollir una presentació organitzada per Òmnium aquí a la nostra casa. Totes les propostes que ens arriben sempre són riques i molt interessants i els agraïm doncs, la confiança de comptar amb els Serveis Territorials de Cultura. Avui presentem un llibre molt interessant, no ens ho ha dit, aquests petits assajos biogràfics fantàstics que ara ens presentaran i ens acompanyen a la taula Rosa Maria Codines, Josep Lluís Carrovira, Carme Vidal i Joaquim Nadal, l'autor. Jo aniré donant les paraules, per part meva, senzillament és donar-vos la benvinguda, dir-vos que aquí estem per tot allò que us convingui i necessiteu. La cultura és de tots, la fem cadascú de nosaltres en el nostre dia a dia. La cultura no ha de dar mai, sempre és allò que nosaltres pensem i creiem que sigui la cultura. I per tant, doncs aquí tenim un espai per poder expressar-vos, expressar les vostres idees, les vostres propostes i veure com entre tots ho podem articular. Per tant, sou a casa. Res més a dir, passo la paraula a la Rosa Maria Codines, presidenta de l'Òmnium Cultural del Tarragonès. Gràcies, gràcies, Lourdes. Com a presidenta d'Òmnium del Tarragonès, aquest Òmnium que aquest any compleix 50 anys, estic orgullosa de poder col·laborar a la presentació d'aquest llibre Noms d'una vida. Quan hom reflexiona a l'entorn d'aquest títol, hom s'adona que som també aquestes persones que ens han acompanyat, nosaltres som, que ens han envoltat, que hem compartit amb ells la vida. Tots ens hem donat mestratges, tots ells ens han donat mestratges i ens han donat experiència viscuda. Els hem vist i hem compartit temps i espai. Vull remarcar la importància de confegir aquest llibre amb una gran quantitat de persones rellevants, però sí que en lloc destacat se l'endú als pares, la mare en especial. Vull felicitar aquesta iniciativa i agrair l'esforç de síntesi en molts casos per donar llum a persones que hi surten. Jo he llegit aquest llibre i ho he fet, us ho confessaré, a saltirons, buscant aquests perfils que m'eren familiars i que també a mi també m'han captivat algun dia, els que he dit. Després he seguit amb d'altres que els he anat descobrint i que la curiositat ha fet que jo en fes cerca. Els emplaço a vostès també a que ho facin, a que mirin biografies de persones que han configurat també el nostre país. Penso que fer aquest treball evidencia per mi una part important de memòria històrica del que som tots plegats. Per tant, vull donar les gràcies al Quim Nadal per la tasca tan acurada de perfilar personatges que en molts casos són contemporanis nostres. Agraeixo la participació de totes les persones d'aquesta taula per fer possible aquesta presentació. A la directora dels Serveis Territorials de Cultura, la bona amiga Lourdes Malgrat, que li agraeixo la cessió de l'espai, però també la complicitat que sempre hem tingut a l'hora de dir, mira Lourdes, és que hem de fer una presentació. I bé, doncs aquí som. A l'amic Josep Lluís Carol, perquè us ho he dit moltes vegades, sempre, sempre, sempre hi és. Molt especialment a l'editorial Pagès de Lleida, amb el seu director que està aquí, que ens acompanya, Lluís Pagès, aquí present. A la seva editora i directora de la col·lecció, Argent Viu, Carme Vidal-Huguet, per aquesta presentació a Tarragona, que sempre ens té en compte, també. I bé, agrair la presència del senyor arquebisbe, també ho vull dir, perquè ens honora, moltíssimes gràcies per ser-hi, i a tots vostès que han volgut venir, també gràcies. Bon vespre i endavant amb la presentació. Molt bé.
Gràcies, Rosa Maria. Ara passo la paraula a la Carme Vidal, filòloga, editora de la col·lecció del 21 de Pagès Editors. Bona tarda, editor. I res, et passo la paraula. Moltes gràcies. Molt bon vespre a tothom. Moltes gràcies, directora. Moltes gràcies en nom de Pagès Editors, en nom de l'editor Lluís Pagès, sempre per la bona acollida en aquests serveis editorials. Moltes gràcies també a Rosa Maria Codines i a Òmnium Cultural del Tarragonès, amb tot el seu equip també aquí, perquè no tenim mai un nom. El vicepresident Carles Rovira, vicepresident, que tampoc no tens mai un nom per a la 101. A tots vostès, molts dels quals també ens acompanyen, autors de la col·lecció, Toni Batista, que és el darrer que vam presentar, i a l'autor Joaquim Nadal, per fer-nos confiança en aquest seu original. En Joan Prat Carós va arribar a l'Institut de Girona. Només n'hi havia un, aleshores. Després va deixar l'Escolònia de Montserrat. Vivia a Celrà amb la seva família en una casa tocada al bosc no gaire lluny del cementiri i de l'Escola del Vent. Portava segur un bagatge diferent del que havíem anat fent amb petes i notolons tota la colla de l'Institut. Traspuava simpatia, bon humor, alegria, un punt d'ingenuïtat i no sé si la sorpresa de trobar-se de cop en un món radicalment diferent del que havia conegut i viscut en els seus anys de l'escolania. Va trobar un camí, un pont entre Montserrat i Girona, l'escoltisme, que en aquells anys bevia de les fonts de la litúrgia, de l'estètica i de l'ètica montserratines. L'Institut, pels de Lletres, era un refugi recòndit en un dels entrants de la torre de l'Observatori Meteorològic, on un vitalista professor de grec feia l'impossible per parlar-nos de la vida i no haver-nos d'ensenyar grec. Imagino ara, sense que em pugui refiar gaire de la memòria, un Joan Prat ros i d'ulls blaus. D'un any genital, xurrant com a la fotografia, l'alegria de viure una adolescència lliure de contacte amb la natura i disposat a exaltar la bellesa dels paisatges que vivia. La proximitat del poble el mantenia amb un peu a Celrà i un peu a Girona, i crec que endevinar que era Celrà on se sentia, de veritat, lliure i feliç, desconnectat d'una realitat urbana i social que pels temps que corrien era cotillada i asfixiant. Quan vam acabar el preuniversitari vam enfilar tots els camins, tots cap del camí de Barcelona i de la universitat. Es van desfasificar amb l'escoltisme. Cadascú va triar els seus propis camins i mentre ell es decantava per l'antropologia, jo em decantava primer per la història i al cap d'un temps iniciava un llarg recorregut per la política. Des dels ja llunyans darrers 70 vaig perdre el contacte amb en Joan, que vaig recuperar circumstancialment quan m'arribaven notícies indirectes de la seva progressió acadèmica i de les seves publicacions. Fins que un dia vaig anar a Tarragona a donar una classe en el màster que desenvolupava el professor Antoni Batista. I en el recorregut dels passadissos de la facultat, la meva mirada encuriosida es va anar a clavar a la porta d'un despatx on hi deia amb tot de lletres clares Joan Prat Carós. M'hi vaig atensar amb un cert automatisme cridat per la força de l'evocació del nom. Una nota manuscrita indicava que el professor Prat estava uns mesos allunyat del despatx per raó d'una etapa de descans merescut que el sistema universitari ara està en disposició de reconèixer. La nota donava detalls de com contactar amb el professor i un telèfon mòbil. El vaig trobar. I vaig posar un de sobreu i greu que no va pas impedir que en Joan Prat, amb un punt de sorpresa, em reconegués a la primera de canvi. Havien passat 3 dècades, com a mínim, però en un instant vam refer els ponts d'una història gironina que ara contemplem en aquell moment enigmàtic i de dubte que hauria de venir acompanyat de l'alegria júbil. No sé, però, si l'allargament de l'esperança de vida i les noves condicions endurides de l'economia no plantegen un dubte molt obert sobre què farà el professor Prat Carós en el cas de la vida que li queda, ara que pel cap baix ha consumit els dos primers terços. Amb aquesta prosa que flueix, elegant i sòbria, Joaquim Nadal s'hi estrena a Pagès Editors.
S'estrena a la 101, però s'estrena al catàleg de Pagès Editors. Joaquim Nadal és autor d'una obra prolífica que bascula entre la seva, tot el seu conjunt d'obra, diguem-ne, professional, tota la seva obra acadèmica, més catedràtic d'història, i tota la seva obra literària. Quan dic literària, ell, sí, té tota una producció literària, és autor de gènere. Quan dic literària, no vull dir ficció. El seu gènere és la literatura personal, que és el que hem convingut d'anomenar la literatura de jo. I en la literatura de jo, ell és un autor prolífic. És un autor prolífic en tots els registres de la literatura de jo. Els seus llibres personals abasten des de biografia i autobiografia, memòries, dietaris, llibres de viatges, jo recomano el seu quadern de viatges, i també en aquest joc hi ha les semblances, els llibres, els retrats biogràfics, i aquest és el tercer dels seus retrats biogràfics, el seu tercer volum, que és el que ens ha confiat a Pagès Editors. Si se'm permet remetre'm a mi personalment, jo vaig anar a caure l'anxó personal de Joaquim Nadal, recomanada pel doctor Joaquim Moles. Si Pompeu Fabra era el seny ordenador de la llengua, el doctor Moles va ser el seny ordenador de la història de la literatura. El doctor Moles, no només un dia, ni dos, ni tres, ens deia: quan parli en Joaquim Nadal, escolti-me. Els agradarà més o els agradarà menys i convidant-me amb el que diu, però escolti'm sobretot com ho diu. Però no només, quan els caigui un paper a les mans de Joaquim Nadal, llegeixin. Llegeixin el seu conjunt d'obra historiogràfica, però llegeixin també tota la seva obra de gènere, llegeixin els seus llibres de joc. Aquesta recomanació del doctor Moles, jo avui la comparteixo amb vostès. Llegeixin Joaquim Nadal. Moltes gràcies. Ara passo la paraula a Josep Lluís de la Rovira, filòleg, escriptor i presentador de la llibre. Endavant. Una pregunta podria ser: què tenen en comú els que aquí anomenaríem Jaume, Joaquim, Teodor, Gastó i Florià? I una resposta, aquesta. Doncs que Jacques Chirac va ser batlle de París durant 18 anys, Joaquim Nadal de Girona durant 23, Pere Colec, 28, de Jerusalem, Gaston de Fer, 33, de Marsella, i Fiorello, la Guàrdia, 11, de Nova York. I tots ells van imprimir el seu segell particular en l'evolució de la ciutat que van dirigir. Van impulsar-ne una transformació decisiva i els efectes positius del seu mandat municipal perduren per la posteritat, de manera que avui encara pot parlar-se, i es parla, de l'època de la Guàrdia, l'etapa de Còlec, la Marsella de Defer o la Girona de Nadal. Dirigir els afers de la pròpia ciutat i, com la majoria dels batlles esmentats, tenir una dilatada carrera política i fins i tot haver optat a presidir el propi país, permet de fer tot de coneixences al llarg dels anys que, altrament, difícilment s'haurien produït en circumstàncies normals. I alhora, no oblidar mai, com recorda aquell llibre, que l'exercici del poder planteja sempre moltes arestes i no és fàcil complaure tothom. La vida de cadascun de nosaltres és el resultat, també, de les vivències, les amistats i els contactes personals, acadèmics, professionals, intel·lectuals
que hem tingut amb gent molt diversa al llarg dels anys. Lògicament, no totes les persones han deixat en nosaltres la mateixa empremta, ni n'hem rebuda una influència idèntica, ni ens han desvetllat l'interès per un tema o bé un altre. Fins al punt d'acabar investigant sobre la biografia dels diferents personatges que hem conegut, la seva obra i el seu pensament, de manera que, mitjançant la lectura, se'n divulgui un coneixement més ampli per tal d'arribar a lectors que, possiblement, en descobriran més d'un per primer cop. Això és el que fa Quim Nadal amb Noms d'una vida, un llibre que, pel cognom de l'autor i les dates en què fem la presentació, bé podríem qualificar com a diccionari biogràfic nadalenc, en el qual, al llarg de 77 textos, se'ns fa el retrat, la semblança o l'aproximació biogràfica de 66 personatges. Com que en gairebé tots els casos l'autor hi ha tingut una certa relació personal, més intensa o no tant, les descripcions dels noms en qüestió no són pròpiament pintures de 66 paisatges personals fetes a distància i amb pinzells virulats, sinó que la càrrega del jo, el pes subjectiu de la visió personal de l'autor, hi dona un caire diferent que el fa encara més atractiu. No es tracta, doncs, d'un llibre d'història només, ni tampoc de pura creació literària, tan sols, sinó que el resultat és una simbiosi narrativa de lectura atractiva. I ho és, perquè Quim Nadal fon aquí la seva experiència com a historiador de formació i de professió, amb el rigor pertinent, amb una dimensió literària de qualitat i un domini magnífic de l'idioma, ara que molts dels polítics i personatges públics que encara el parlen, ni que sigui els dies festius, no necessàriament diumenge, tenen una tendència abominable cap a la vulgaritat expressiva, la ignorància idiomàtica i una deixadesa absoluta per la qualitat de la llengua que fan servir. El pròleg a quatre mans de Josep Vallverdú i Carme Vidal-Huguet, d'un notable nivell com ja era previsible, ens informa que, de fet, aquest és el tercer dels llibres sobre la mateixa temàtica, ja que abans l'han precedit Noves vides amb nom i més enrere encara, Vides amb nom. He de confessar que no conec aquestes dues obres anteriors, però estic convençudíssim, que sent Quim Nadal persona sensible a la lluita contra les injustícies, entre les quals la injustícia bibliogràfica, no permetrà que en el meu cas la injustícia en qüestió perduri més temps del compte. La setantena llarga de textos aplegats, si bé comparteixen l'aproximació de l'autor a uns noms determinats, no tots adopten, però, la mateixa configuració, ni tan sols el mateix registre lingüístic o literari, atès que el lloc d'aparició en condiciona ja l'autor, el format. Però Quim Nadal, com asseguren els protagonistes, sempre escriu amb voluntat literària, i això es nota. Així, trobem textos més llargs, com els dedicats a Ermessenda de Carcassona, Paco Torres Monsó, Miquel de Palol, Josep Maria Gironella, Jordi Oller, Josep Benet, Modest Prats, Joaquim Boquet i Sisó, Josep Maria Corredor o Xavier Montsalvatge, a algun dels quals dedica més d'un article, fins a d'altres que, fugint del detallisme cronològic, constitueixen un tast segurós d'una semblança literària necessàriament breu. I no és mai igual escriure per a una revista acadèmica, un diari generalista de quiosc, un pròleg, una conferència, uns mots per figurar en una plaqueta d'una exposició, o bé unes paraules d'agraïment i comiat en un funeral, perquè hi ha de tot a la vinya del senyor Nadal. El llibre s'estructura en 10 apartats i s'obre amb els articles dedicats als primers noms de la seva vida.
el pare, Manel Nadal Oller, i la mare, Montserrat Ferreres Forns, article titulat La senyoreta Ferreres, com era coneguda pels seus alumnes. Una mare que ara navega per les boires de la memòria i ja no coneix els fills, ni els nets, ni els besnets, i quan aquests van a visitar-la, l'autor confessa. I passem sovint sense saber ni què fer ni què dir, tret de passar-hi una estona entre la perplexitat, la tendresa i el dolor. Altres apartats són noms singulars, noms d'església, noms d'art, noms de lletres, noms d'història i d'història de l'art, noms de política, noms de Girona, noms amb pòlegs i noms d'estudis. Es nota que aquí Nadal flueix escrivint, conscient que la millor manera de dignificar un idioma és fer-lo servir amb encert, precisió i qualitat. No em puc estar de reproduir alguna frase que traeix, o més ben dit, manifesta el literat que el polític i historiador Quim Nadal porta dintre seu. Com quan diu, referint-se a l'entorn que acompanya la mare, ara al·ludeix a la verticalitat dels xiprers que apunten al cel que l'espera. O bé, la llum matisada pels vitralls gòtics inspirava serenitat. Aquesta mena de llibres, de semblances o de retrats biogràfics és una modalitat de la literatura del jo, perquè ben sovint, retratant els altres, et descrius també tu mateix i permet espais de confidència amable amb el lector, com quan diu: «Sóc poc de caminar. No faig gaire cas dels qui m'ho recomanen per raons mèdiques o de confort físic». Hi ha moments en què el retrat del personatge és tan precís que llegir-lo sembla que el vegis, que el sentis, que el tinguis just davant teu. És el cas de Modest Prats, a qui recorda amb aquella potència de veu, aquell pensament intens i profund, aquell riure esclatant. S'equivocaria qui pensés, però, que aquest és un llibre només gironí, per més que en sigui molt de gironí, ja que, al contrari, fora ben difícil. Més aviat diria que és un llibre fet de Girona estant, per la que no s'hi atura, no s'hi queda, no s'hi recol, sinó que Girona esdevia la torre de guaita des d'on surt ja, amb una mirada que abasta gairebé tot el país, noms que ja en són comuns perquè han esdevingut patrimoni de tots. Per això hi apareixen valencians com el cantant Raimon i nord-catalans com l'escriptor Cerdà Antoni Cairol, més conegut literàriament com a Jordi Pere Cerdà des dels anys de la resistència armada contra l'ocupació nazi, o com l'escultor rossellonès Arístides Mallol. Noms d'una vida, la vida de Quim Nadal, m'ha permès de descobrir algun personatge per a mi desconegut, però alhora trobar aspectes nous, percepcions distintes, matisos diferents, en la biografia de noms que jo també he conegut, perquè és la pròpia experiència personal allò que ens ofereix arguments per a la descripció d'un paisatge. I perquè, al capdavall, totes les persones acabem sent polièdriques i cadascú reté dels altres uns elements determinats, sabent sempre que tots són l'altre per als altres i no tothom veu el mateix en cada persona amb qui tracta. La història general d'un país és un edifici que es vesteix amb maons de factura i mida diversa, empolsegant-se els dits tot remenant arxius públics i privats i actes notarials i d'institucions civils, militars i religioses, omplint la vida d'hores de hemeroteca i entrevistes orals, memòries, biografies, cronologies i monografies d'història local o comarcal, així com obres de caràcter temàtic o sectorial. Cap espai no en pot quedar al marge si es vol tenir una imatge més propera a la realitat d'allò que ha estat la història nacional d'un territori concret.
El llibre de Quim Nadal es troba en el mateix àmbit, cadascú amb el seu estil insubstituïble, on caldria situar els retrats de passaport de Josep Pla, les siluetes de Catalans de Rovira i Virgili, la gent que he conegut d'en Nen Miravitlles, o els diversos volums, sempre enciclopèdics, precisos i endreçats, del pare Massó, titulats Escriptors i erudits contemporanis. Tots són llibres útils i necessaris perquè continuïn vius en el record aquells noms que mereixen perdurar en el temps. Com a lector, doncs, expresso la meva satisfacció davant els noms d'una vida. Com a tarragoní, la meva enveja. Sana, malgrat la pandèmia, però enveja al capdavall. Gràcies. I ara, l'autor, l'escriptor de Noms de la Vida, Joaquim Nadal, tots vostres. Moltes gràcies i bon vespre a tothom. Amb permís de la presa, tindràs d'aquí no gaire els dos volums que tan subtilment has reclamat. És a dir, que ampliarem la biblioteca personal de la família amb aquests dos volums que has esmentat i que no tens. Em costa intentar explicar alguna cosa després de totes les intervencions que ha hagut. Per força he de fer un agraïment primer a la directora dels serveis territorials, que ens acull tan generosament i que ens ha volgut presidir, la presidenta de l'Òmnium al Tarragonès, la Rosa Maria Codines, perquè sempre està a punt i disposada a actes com aquest i sempre ens ha mostrat una sincera i generosa amistat, de manera que moltíssimes gràcies. La Carme Vidal Huguet i en Lluís Pagès, editor de Pagès, perquè van voler un original que viatjava de Girona cap a Lleida per l'eix transversal a la recerca d'un nou editor, vist que l'editor dels dos volums anteriors estava tancant la barraca i s'estava jubilant precipitadament. I a la Carme Vidal, perquè, ja ho ha dit en Josep Lluís, per tant no hi insistiré, va voler, amb en Josep Paredó, fer aquestes quatre mans, un pròleg que és molt generós amb el llibre i que uneix, diríem, l'energia juvenil de la Carme amb la potència intel·lectual sènior del Josep Paredó, que segueix mantenint els seus 98 anys una gran clarividència. I agraïm en Josep Lluís que la Rovira que hagi fet aquesta presentació, que no fa altra cosa que subratllar amb les seves pròpies paraules algun dels aspectes que la Carme Vidal, el Josep Paredó i altra gent han sabut o han volgut trobar en el meu llibre. I que d'altres de fora que s'ho miren amb una mirada externa hagin volgut subratllar el caràcter literari d'un conjunt de creacions que no són altra cosa que el pòsit del temps, que s'han anat dipositant al llarg dels anys i que procedeixen de publicacions molt diverses i que són fruit de també molt diverses circumstàncies, com deia Josep Lluís, doncs ajuda, un cop presentats en conjunt, a donar-li un valor que fins que no em vaig posar a plegar els noms que apareixen en aquest llibre, jo mateix no m'acabava de ser conscient. La Carme Vidal, que a més m'hi afegeix cada vegada que parla dels meus escrits, un punt de molta satisfacció quan apel·la al principi d'autoritat del doctor Joaquim Moles. Perquè, esclar, si el Joaquim Moles és un dels responsables del cànon de la literatura catalana contemporània i els joves i a les joves que estudiaven amb ell els combinava a llegir-me o escoltar-me, doncs això produeix un gran plaer. Com a recomanació té un petit problema. Jo transito en la publicació de llibres, amb aquest menys que amb d'altres,
per les vores gairebé de fora del camp de joc. Els quaderns de viatges a dia d'avui són absolutament introbables. Corbet d'editors en devia fer 1.000, en va haver uns quants centenars, me'n va donar un centenar a mi, dels quals en va haver 4 o 5, i para de comptar. Per tant, és difícil que aquest sigui un llibre que, tot i que la Carla els ha convidat a llegir, pugui llegir, perquè probablement al mercat no el trobarien com no fos el preu molt gran a tota la col·lecció. Però, en fi, per dir que jo sóc un sobrevingut a la literatura catalana, malgrat el doctor Moles, i en aquest sentit, tant els meus llibres com a historiador, que per la seva pròpia naturalesa tenen una difusió limitada, com d'altres llibres de caràcter més personal, per exemple els dietaris, testimoni de càrrec o fent tentines per la vida, que són uns llibres de caràcter molt personal, però que han tingut una circulació més àmplia perquè han sigut objecte d'edicions, d'editorials ja més consolidades en el mercat. En Josep Lluís ha començat, ha fet una arrencada potent i no ha baixat el to en tota la seva intervenció, esmentant una colla d'alcaldes. Un d'aquests alcaldes, que no surt en aquest llibre, jo crec que no n'hi surt cap d'altre tampoc, tret en Joaquim de Camps i Arbós, que ho va ser 2 vegades durant la República, és el Teddy Kollek, alcalde de Jerusalem, 28 anys d'alcalde de Jerusalem. Un dia, a Jerusalem, en el Museu de Yad Vashem, ens rebia una colla d'alcaldes, i jo el vaig obsequiar una sèrie de records de Girona, i ell em va obsequiar amb el segell de Moshe Ben Nachman, de Nachmanides, que havia trobat en unes excavacions a Jerusalem. Perquè Nachmanides va patir exili de la seva terra catalana i de Girona i va haver d'anar a trobar refugi a la terra d'Israel intentant reconstruir una sinagoga i una comunitat jueva en el propi territori israelià, no? Del poble d'Israel. I jo li vaig dir, i això li agradarà al senyor Carisma, a qui agraeixo molt que ens acompanyi, com a tots altres els que heu vingut, li vaig dir, senyor alcalde, què li sembla? Si, és que ell em va dir, jo aquest estiu he estat a Girona. Dic, i què hi ha fet a Girona? Diu, he volgut venir a veure què està passant amb el barri jueu de Girona. Dic, i per què no em va avisar? Diu, perquè si vostè m'hi hagués acompanyat, potser no hauria vist el que jo volia veure. Bé, dic, i què li va semblar? Diu, va semblar molt admirable el que estan fent, sobretot tenint en compte que a Girona no hi ha cap jueu, a hores d'ara. Dic, i què li semblaria si féssim un agermanament entre Jerusalem i Girona? Diu, ah, fill meu, vostè hauria de saber que la Constitució, la Carta Municipal de Jerusalem, queda dit que Jerusalem només es pot agermanar amb la Jerusalem celestial. Sí. I que no surt aquí, però surt d'aquí, surt a les històries del cap. I hi ha un altre, que tampoc que no ha esmentat el Josep Lluís, però que em complau molt d'esmentar, perquè és objecte també d'una història, no ben bé com la del Teddy Kollek, però del seu què. La ciutat de l'Estrom de Ferro, l'alcalde de Marsella, Jacques Chirac, i no sé si un altre alcalde francès, no. Molt bé. Jo era un jove alcalde de 36 anys, i em feia 6 que era alcalde. I vaig anar a Bordeus a presentar conjuntament amb l'alcalde de Bordeus un programa informàtic per ordenar el tràfic de les ciutats, que fèiem amb un acord els dos ajuntaments. I vam fer una roda de premsa, ni més ni menys que Jacques Chaban d'Ilmar i el Joaquim Nadal. I aquest senyor havia sigut primer ministre, però seguia sent l'alcalde de Bordeus. I ara vaig dir, senyor alcalde, quants anys fa que vostè
és l'alcalde de Bordeu. Ah, però en fa 42. Dic més anys que la meva edat. Jo estava fent una roda de premsa amb un alcalde a la francesa que havia estat alcalde unes quantes dècades perquè no va perdre mai la condició d'alcalde, tot i que va ser primer ministre, cosa que això aquí és legalment impossible. No? Bé, crec que això lliga la sensibilitat amb la que jo mateix m'aproximo als perfils de persones que he intentat recollir en aquest llibre que, com ha dit el Josep Lluís, i no ho repetiré, procedeixen de diferents circumstàncies. N'hi ha una, que no és estrictament tarragonina, però és bastant propera, que neix de la meva coneixença relativament tardana del que va ser durant un temps abat de Poblet, Maura Esteve, i que després, durant una mica més de temps, va ser abat general del Cister. I de tant en tant, quan estava cansat de viure els avions, com deia ell, tot i que vivia confortablement a Roma també, no? Es refugiava a Solius i intentava reflexionar sobre el diví i l'humà de la vida. I alguna vegada ens trobàvem i parlàvem i recordàvem el moment en què el vaig conèixer a Poblet, quan hi vaig anar, bastant jove, encara l'any 95, a fer campanya electoral per les eleccions al Parlament de Catalunya de l'any 95, quan jo era cap de llista. I primer vaig anar a Montserrat, acompanyat per un cristià pel socialisme, tipo Bernolí, que m'hi va acompanyar, ens va rebre l'abat Bernolet, i a la porta ens esperava el pare abat, i en el moment de mi feia molta vergonya, però malgrat tot li vaig dir, li faria res que els mitjans que m'acompanyen prenguessin unes imatges de l'entrevista que tindrem vostè i jo. Diu, sí, em faria alguna cosa. M'estimo més que no entri. I per tant, ens vam entrevistar a soles, la vam parlar jo, i al sortir jo vaig explicar de què havíem parlat. Al cap de 3 setmanes vam anar a Poblet. I com que l'abat Esteve era un abat clamorós, molt de portes en fora, que havia firmat amb Codorniu, no sé si les vines de dins o les de fora del monestir, i havia firmat amb Torres, les altres, que no és, estic, i que feia negocis de tot el que trobava, i que escamalava totes les autoritats per tenir subvencions, i que ja apuntava maneres del que acabaria sent l'abat general que va ser, no li vaig tenir de preguntar. Diu, vens a premsa, no? Sí, i anem tots cap a dintre. Van entrar la clausura, van entrar tot i els mitjans de comunicació van fer una captació d'aquell acte que era de campanya electoral, però que des del meu punt de vista pretenia, doncs, si havia anat a Montserrat i havia anat a Poblet, pretenia indicar alguna cosa per a aquella gent que a una candidatura socialista com la d'aquell moment i veia potser coses que no hi havia de veure, no? I jo volia que entenguessin i que es fessin càrrec del que representava la nostra voluntat també de lligar amb un cert sector de l'Església, etc. Però, vull dir que vaig trobar-me amb dues maneres diferents d'entendre les relacions públiques del monestir i que en el cas de l'abat Maura Esteve, que després va fer, com sabeu, l'oració mortuòria per Josep Pla i que va fer un escrit sobre el fet nacional i uns compromisos bastant potents respecte a la realitat catalana, doncs era un home que es movia en aquesta frontera entre l'empresari, les relacions públiques i el monjo de Poblet que sabia el que havia de fer i que a més tenia un prior que l'acompanyava en algunes aventures d'ecosostenibilitat. I, en fi, això és el que jo vaig intentar explicar en aquest article sobre el pare Blau, en el que, per altra banda, tractava de fer una ressenya d'un llibre de molt mal fer, perquè eren els discursos, em va enviar com a regal un volum publicat per la Federació del Cister, en què hi havia recollits els seus discursos
a la Conferència General del Cister dels anys del seu mandat. Alguns dels quals en alemany, d'altres en llatí, d'altres i tot de bastant mal país, més aviat, no? Però jo el que tractava era de transmetre la idea d'aquest personatge que, fet a Poblet, havia tingut una projecció de caràcter internacional d'una multinacional amb monestirs a unes quantes desenes de països d'Europa. Vaig fins al punt que li vaig dir, vaig comentar, dic, una meva filla vol anar als Estats Units. Diu, doncs avisa'm que a Texas hi tenim un monestir, si et convé alguna cosa ja m'ho diràs. És a dir, que actuava en aquest sentit. Bé, jo vaig voler transmetre això, que està a les antípodes del que vaig sentir el dia que es va morir el bisbe Camprodon, que és un bisbe que va arribar dos o tres anys abans, o una mica menys, 72, 73, com a bisbe de Girona, i que es va morir quan hi havia l'alcalde, no? Per tant, va agafar tot el meu mandat d'alcalde i jo el vaig anar a veure entre el 3 i el 19 d'abril de l'any 79, vaig dir, senyor bisbe, què hem de fer? Diu, no sé, vostè dirà. Dic, no sé, jo soc partidari de la separació clara entre l'Església i l'Estat. Dic, jo també. I bé, doncs així ja ens entendrem. Dic, prescindim de tota la parafernàlia oficialista que portava l'alcalde i els regidors de l'Ajuntament de Girona vestits de gala i amb barret de copa i espasí i banda a totes les celebracions litúrgiques de l'any, començant per Setmana Santa, diu, ah, per mi això ja ho podem acabar ara mateix. Sí, ja està. Diu, només m'ha de fer un favor. Si ens guardés els dos primers bancs de l'Església de Sant Feliu, perquè els qui vulguin venir a la missa de Festa Major en honor de Sant Narcís, com a regidors, tinguin un lloc preferent, això, per la dignitat institucional, sense cap guarniment, ens seguiria agradant. Doncs ja hi pot comptar. Vostè i jo ens veurem per Sant Narcís cada any, en el moment de venerar la relíquia del Sant, i després cada vegada que convingui, però sense necessitat de fer-ne cap tipus d'ostentació. I a mi em va semblar un gest necessari d'un bisbe que va arribar a Girona i va tenir un gest compromès, que no va ser entès per tothom, i que va ser abandonar el Palau Episcopal i anar-se'n a viure en un pis de la Gran Via molt a prop de la plaça del Mercat. Pis de 70-80 metres quadrats, amb la seva germana, que era qui el cuidava. I s'ha deixat el palaci i s'ha anat a viure en un pis, sembla mentida. Clar, pensant-hi bé, un dia parlant amb ell, diu, senyor bisbe, quin acte de tanta exemplaritat, diu, sí, però escolta, si sap una cosa, diu, el Palau no s'hi podia viure de fred, qui feia? És a dir, bé, doncs, aquest tipus de coses són les que jo he tractat de recollir en aquests perfils de personatges que si sumessin els dels altres dos volums amb aquest, doncs fan 200 i pico de personatges de tota mena, i aquí diu, home, aquí no hi ha ni Pasqual Maragall ni en Jordi Pujol. No, són els anteriors, en algun dels anteriors. I per què? Doncs perquè pel temps i per l'època doncs, havien correspost a altres aplecs de biografies, de personatges, que no són aquí. Però en qualsevol cas, a mi em va complar una molt que Pagès Editors volgués acollir aquest llibre en la col·lecció Gent Viu, que li hagi donat vida, que hagi volgut fer, gràcies a la Rosa Maria i a la directora dels serveis territorials, aquesta presentació avui aquí, perquè una de les manies de Pagès, i encara més mania de la directora de la col·lecció, és que els llibres no es fan pas només pel primer mes que surten, sinó que hi ha algun tipus de llibres, que ha de ser un llibre de fons, que ha de tenir recorregut durant més temps. I que enlloc no està escrit que hi hagi llibres que un cop ha passat la primera flamarada de la seva publicació hagin de servir només per pasta de paper al cap de poc temps, sinó que
se'ls ha de donar vida, i ara ve Nadal, i com deia el Josep Lluís, doncs mira, tindrem una nova tongada i la gent podrà comprar-lo i llegir-lo i gaudir-ne si és que així ho creu convenient. A mi em complau donar vida a aquestes vides que en certa manera doncs, formen part de la meva i com diu el Josep Lluís, és veritat que vaig dir unes paraules al funeral del meu pare que vaig convertir en un article i vaig escriure expressament per aquest llibre, és l'únic text inèdit de veritat, tots els altres han sigut publicats en altres publicacions anteriorment, que és un escrit sobre la mare. Més que res perquè si jo publicava una oració fúnebre pel pare, però no li dedicava cap paraula a la mare, que té 98 anys i encara és viva, i que mira l'horitzó amb una mirada perduda i li fas així, i no reacciona, i per això dic que mira els xiprers que apunten al cel, que l'està esperant i que fa 5 anys que no parla i no es coneix. Cosa que jo vaig tenir una prou amb un article d'una pàgina i mitja per explicar-lo i un meu germà que està a la xarnera dels 12 que som ha necessitat 170 pàgines per explicar-lo a la seva manera, que és una altra manera diferent, igualment literàriament i personalment i emocionalment digna, però a mi em costava més d'entretenir-me i de deixar-me anar més enllà d'unes pinzellades sobre aquesta idea de que la mare viu, però viu perdut en les boires de la memòria. No? I en fi, això és aquest llibre amb aquests 60 i tants noms que ha comentat el Josep Lluís i que a mi m'ha agradat de plegar d'una manera sistemàtica. Però abans de que comencéssim, el senyor Carisma m'ha dit, m'ha complogut especialment per exemple, l'article que dediques a Joan Busquets va ser director del Seminari de Girona, va ser director durant uns quants anys de la Facultat de Teologia de Catalunya, era un historiador potent i, sobretot de l'època moderna, vam ser col·legues a la universitat, vam donar classe plegats, vam escriure un llibre junts i, per tant, jo amb el senyor Busquets hi tenia una relació, com amb Modest Prats, que anava molt més enllà de la seva condició de prevera i, per tant, jo em podia esplaiar explicant, doncs, això, un capellà il·lustrat que havia fet una tesi doctoral sobre la crònica de Jeroni del Real i que havia escrit en un llibre que vam publicar una colla d'historiadors joves, i ell no tan jove, en els anys 70, on ell explicava un episodi fantàstic, i acabo amb això, que era un episodi de la Guerra dels Segadors en el que el bisbe de Girona, des de les escales de la catedral, a mi m'agradava d'imaginar-la, fotia escales avall els tercios de l'exèrcit espanyol excomunicant-los. I l'acte d'excomunió era un acte d'una solemnitat litúrgica barroca extraordinària, no? I a mi això em va apassionar i mossèn Joan Busquets era també això, no era només un capellà dedicat a la seva tasca pastoral, sinó que era un capellà savi, erudit, historiador, etc. En fi, he decantat molt cap a aquest costat, però hi trobaríeu amb moltes altres coses i trobaríeu, per exemple, doncs, quan ell parlava de Josep Maria Corredó, clar, Josep Maria Corredó, que va ser l'autor de les converses amb Pau Casals, és un personatge que té una vida complicada. Havia sigut, abans de la guerra, jugador de futbol de Girona, Corradi, i durant molt de temps va viure exiliat a Perpinyà i va acabar penjat al Castillet de Perpinyà. És a dir que hi ha una part de l'exili que quan no es suporta bé s'expressa en un dolor extrem. I hi ha gent que no ho aguanta. No ho aguanta, tot i que havia tornat i feia anades i vingudes des del seu pis de Girona fins a Perpinyà. Però no va suportar no entendre que ni el món que l'havia acollit a França,
ni el món que pretenia recuperar a Catalunya ja no tenia probablement res a veure amb el món que ell havia somiat. És una mica el que passa a vegades, no? I en fi, aquí ho teniu. Gràcies per l'acollida. Gràcies. Gràcies a tots i passem a setmana.